i una relació de tant amor, de tanta passió entre el Barça i jo, crec que era el moment de deixar-nos un espai, de deixar-nos de deixar-nos una mica d'aire i n'estic convençut que en un futur doncs, tornaré a estar aquí. Això no és un comiat, ja vaig marxar amb 17 anys perquè també en aquell moment doncs, creia que necessitàvem un espai i vaig tornar. I per acabar, doncs, dir-vos, ho sabeu molts de vosaltres, el meu avi em va fer soci el dia que vaig néixer. Vaig néixer aquí i moriré aquí. Visca el Barça, sempre.